l'esport ens ajuda a moltíssimes coses. El fet que, davant d'aquesta pregunta de si l'esport ens ajuda, evidentment que sí, l'esport ens ajuda a moltíssimes coses i ens fa recordar que no només fent esport podem ajuntar les persones, que és al final que hauríem de mirar de fer-nos tots i estimar-nos i respectar-nos tal com som. Jo estava comentant amb companys que era maco de veure perquè fins i tot emocionava veure que gent que segurament en altres entorns no haguessin tingut aquesta oportunitat de conèixer-se, doncs veure que es relacionaven d'una forma maca, correcta, adient i que disfrutaven junts d'una mateixa activitat. Jo penso que és un programa molt interessant, treballa les bases de Special Olympics, que és l'esport amb la discapacitat, però és un pas més endavant, és l'esport amb la discapacitat i la inclusió social. Penso que és el projecte perfecte, com fet a mida per Special Olympics Catalunya. Al principi sí que ha sigut una mica raro perquè no ens coneixia i clar, de primeres amb persones que no coneixes de res sí que és una mica raro, però després des del primer moment que hem fet els grups i ens hem començat a conèixer hem agafat confiança superràpid, ens hem caigut molt bé, de veritat que m'ha passat superbé i sí que repetiria perquè m'ha encantat. A mí me encanta hacer todo eso. Lo que hagáis vosotros, a mí me gusta mucho. Yo si queréis, todas las veces que hagáis esto, si estoy, avisadme a mí que a mí me gusta mucho. Que a mí me encanta hablar con la gente y todo esto.